La jota, com et diem a l'Ebre, la jota, és una dansa, però també es canta improvisant. Normalment el cantador porta una rondalla, que pot ser de vents o de cordes. Normalment són 6 versos heptasil·làbics i rimen el segon, el quart i el sisè. Abans, però, també es feien versos de 4 i repetien els dos últims versos. Les melodies que fem servir tenen el nom del cantador que les utilitzava. Per exemple, les més populars són la del canalero i la del teixidor. Però també hi havia altres cantadors com Boca de Bou, Gabriel lo Cantador, l'Onoro, Caragol i molts més. Tots són homes, però ara també canten les dones com Sílvia, Sofia, la Imma de la Sopa.